Recordem que és línia de servei a TV Llobregat Televisió, grup Terramar. Avui ens poden veure vostès per Terramar Barcelona i esperem que ens acompanyin i després algú ens pot enviar algun WhatsApp, algun correu dient que els hi ha semblat. Aquesta nit tenim el fotògraf del món, perquè nosaltres li diem així, que és l'amic, l'hem de dir amic perquè és amic, el Josep Blanch. Bona nit, Josep. Bona nit i gràcies per tornar-me a convidar. No, gràcies per tu que vols compartir amb nosaltres els teus viatges, perquè nosaltres, bueno, jo almenys no hi aniré. L'Òscar pot ser més jove, encara li queda temps per anar a aquests viatges que tu fas. Sí que es pot anar, sí. Sí. El Josep és fotògraf, i jo li dic fotògraf del món perquè va per tot arreu. Ja recorden vostès que ens van portar unes fotografies maquíssimes. Encara tenim la primera fotografia que vas venir de la cara d'un senyor que era del Marroc, em sembla, de la Índia. Podria ser. Sí. Ara te la buscaré mentre s'expliques. Bueno. Que la casa no l'ha tret, està sempre allà la fotografia aquella. Molt bé. Doncs gràcies per acompanyar-nos. Ara vas fer 2 viatges, a Gàmbia i a Namíbia. Sí, a finals de l'any passat, sí. Com van anar aquests 2 viatges? Com van sortir primer per anar-hi? Bueno, mira, primer que tot, en tot cas, en parlo de Gàmbia. A Gàmbia vaig anar per primera vegada al març de l'any passat. Vaig anar amb una parella que són cooperants, que tenen una ONG allà a Banjul, capital de Gàmbia. I és un país que em va sorprendre moltíssim. Fotogràficament és un país que és molt resultant, que fas unes fotografies molt maques, la gent és amable, el país és segur, no vaig detectar riscos per enlloc, i el cert és que quan vaig ensenyar aquestes fotografies després aquí a Barcelona, la gent va començar a dir jo vull anar-hi. Sí, jo vull anar-hi. I, bueno, al novembre jo, amb un grup de fotògrafos, érem 9, vaig muntar el viatge i aquests 9 que érem, vam agafar l'avió i ens vam estar allà una setmana visitant els diferents llocs de Gàmbia. I la realitat és que després la gent m'ha dit que ha sigut un viatge espectacular, que no s'ho esperaven, que ha sigut magnífic, bla, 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 i quan vulguéssiu hi tornem. Vull dir que la cosa ha anat així. I llavors sí que és cert que és un país petit, amb la qual cosa ràpidament ho veus tot, però malgrat veus les coses físiques, les coses emocionals, els paisatges, les postes de sol, els animalons, tot això canvia. Canvia d'un dia per l'altre i, com que canvia d'un dia per l'altre, cada vegada que hi vas veus coses diferents. Les fotografies que ens has portat, les que anirà passant a l'Albert, ens vas explicant què és? Sí, bueno... ¿Qué bicho? Sí, això és un cocodril. El riu Gàmbia és un riu que és, clar, neix a l'Àfrica, és un riu que és verge, pràcticament no té abocadors industrials ni està urbanitzat i, per tant, allí ens podem trobar, com m'he trobat, cocodrils, hipopòtams, ximpanzés. Vull dir, és un riu que està viu. És un canal de navegació, és un canal de transport i per allà la gent va i ve dels seus llocs. És un riu que també, com que dic que és un riu viu, evidentment la gent pesca, la gent hi fa vida al riu, neteja, pesca, navega, vull dir, com a mitjà de transport. Aquí tenim un ximpanzé, dels que podem trobar als costats del riu. Però això està a prop, no sé com és el Gàmbia, no? Però entenc que n'hi ha ciutats allà de rellevància, de certa rellevància. No. No n'hi ha ciutats de certa rellevància. Gàmbia la podem dividir en 2 zones. Una que és el que és el territori que és paral·lel al riu i el que és la platja, que té uns quants quilòmetres de platja. Per dir-ho d'alguna manera, l'occidental està al costat de la platja. A la platja sí que trobarem resorts, trobarem bars, restaurants, cafeteries, grans hotels, vida nocturna, vida diària, etc. Però quan agafes i te'n vas cap a l'interior, la vida allí deixa de ser, per dir-ho d'alguna manera, urbana i comença a ser una vida rural amb la qual, poblacions grans no n'hi ha. I les edificacions molt justetes. De quantes les poblacions, de quantes persones poden ser aproximadament? Doncs mira, Gàmbia, te diré que tota Gàmbia té 450.000 persones. O sigui, podríem dir que tot Tarragona
Sí, Hospitalet Tot Tarragona no, i voltants. tota la ciutat de Tarragona la tenim repartida allà en un país que són aproximadament uns 10.600 quilòmetres quadrats, és a dir, és més petit que tota la província de Lleida. Per tant, el que he dit, ràpidament està vist tot, però bueno, la gent va fent les seves coses, la gent viu, la gent... Un dia veuràs una persona vestida de groc, l'altre dia la veuràs vestida de marró, és a dir, que cada dia te va donant, a pesar que són molt poca gent, i el territori és el que és... L'he trobada, eh? Luego t'ho És guapa. Si l'entro no la puc veure. Mira, està sempre posada a línia de servei. Pues luego te lo explico. Luego te lo explico. És una foto maquíssima. Pues Gàmbia és això. I la gent conviu amb aquests poblets rurals, conviuen amb ximpancers I de què viuen? De què viuen? Pues, bàsicament és una economia de subsistència. És a dir, qui més té el seu hortet, qui més té les seves cabres, qui més té un parell de rucs, per dir d'alguna manera, i entre tot això és cada dia pollo, un dia comen arroz con pollo, l'altre dia pollo con arroz. Efectivament. Sí que els pobles que estan al costat del riu sí que tenen gran varietat de peix. I si ens anem a la costa, allí tenim algunes ciutats, algunes com Tangi, que allò és tot un festival i tot un muntatge de quan arriben les barques a les 6 de la tarda amb tota la pesca del dia. Vull dir, es menja de tot. Perquè quina indústria té Gàmbia? Gàmbia pràcticament no té indústria. Gàmbia sí que té algunes fàbriques pesqueres, algunes espanyoles, que estan depositades allí, però indústria com a tal, indústria manufacturera, no té res. No té res. Riquesa en el subsol? Riquesa en el subsol? No en té. No té subsol, o sigui, no té riquesa en el subsol perquè no té sol. És a dir, si parlem de Gàmbia, que és una ciutat de 12.000 quilòmetres quadrats, en la qual és un riu, 50 quilòmetres amunt, 50 quilòmetres a baix, tot planer, doncs, evidentment, allí no hi ha res. No hi ha petroli, no hi ha minerals, no hi ha res. Això sí, té un clima, té una situació en la qual aigua no li falta. Per tant, allà els horts, sobretot horts comunitaris, estan sempre a plena producció. Vull dir, verdura no te'n faltarà, fruita no te'n faltarà. La terra també és bona, suposo, si està a les voreres del riu, la terra també és bona, no? Exacte, sí. No ens vas explicar que aquell riu té com un afluent, una cosa que es desviava i anava l'altra vegada que vas anar-hi, ara em sona a mi això. Bueno, el riu, amb el tros en què està a Gàmbia, té diversos afluents. Sí, i que no podien anar d'un lloc cap a l'altre, que havien d'anar no sé quantes voltes. Sí, bueno, evidentment, Gàmbia només té un pont. Només té un pont que està a l'interior, que uneix, diguéssim, la part de Gàmbia del Sud i de Gàmbia del Nord. És un pont que uneix aquestes dues zones, perquè després part de Bun, de Gàmbia, té Senegal del Nord i per baix té Senegal del Sud. Per tant, tot el transport per carretera que cruza l'Àfrica ha de cruzar Gàmbia per aquest pont. Sí, va ser una peculiaritat que em sembla que ens ho vas explicar. Sí, és un pont que té 1,5 quilòmetres d'ample, només perquè es faci una idea quina és l'amplada del riu, però sí, tot el transport que va per carretera del nord d'Àfrica cap al sud d'Àfrica ha de passar per aquest pont, sí o sí. Però entenc que les persones sí que podran passar en barca, no, suposo? Sí, les persones sí que tenen, hi ha serveis de transbordadors, hi ha barques que s'agafa la barquita i s'atura. I el tema de les escoles, Josep, com està allà? Ara que veiem nens. Sí, a mi quan jo vaig de viatge sempre m'agrada buscar escoles i entrar a escoles perquè jo... A més portes llapisos, no? Sí, normalment sempre portem llapisos o pilotes, sempre comprem coses per una senzilla raó, perquè jo estic veient la realitat del país, però quan jo entro a una escola jo m'imagino quina és la realitat del demà d'un país. I llavors, en funció de les escoles, jo veig el tarannà dels xavals, de les nines, si les escoles són conjuntes, si estan separades. T'he de dir que aquí l'islam que tenim aquí a Gàmbia és un islam molt, molt, molt suau, per tant, a dintre de les escoles tota la canalla està barrejada, amb la qual això és molt d'agrair des del punt de vista que els dos s'aixequen, els dos col·lectius, nins i nines, s'aixequen amb la mateixa igualtat d'oportunitats.
Val? Llavors, com veig jo les escoles? Bé, a l'escola que vam estar, aquestes 4 fotos que has vist ara d'escoles, era una escola força gran. Allí les escoles solen ser força grans perquè han d'agafar tota la canalla dels voltants. Dels voltants. Per tant, no són escoles petites perquè, encara que allí aixeques una pedra i te surten 50 canalla, 50 nins te surten, les escoles solen ser bastant grans. També, com que té una herència anglesa, va ser colònia anglesa, també fa goig veure que tots els xavals, tots els nens van amb el seu uniforme, tots ben vestidets, sense distinció de si eres rico o pobre, vull dir, tots van amb el seu vestit. Informats. Tots van informats i, clar, fa goig. I tots sapiguen anglès, segurament. Sí, de fet, l'anglès és l'idioma oficial de Gàmbia. A Gàmbia l'idioma oficial és l'anglès, després hi ha el mandinga, perquè és la comunitat majoritària, però hi ha altres comunitats, aguales, zules, que cada un té... El seu dialecte, idioma o llengua. Sí, són llengües i totalment que a vegades ni s'assemblen, no? Però s'ho porten molt bé, vull dir... El coloridor és molt bonic, Sí. Jo recordo les fotografies i aquestes que les estan mirant, el coloridor és molt bonic i és guapa la gent, és guapa. I els vells? Hi ha vells o el nivell de supervivència és molt curt? Bueno, aviam, hi ha vells, però no tenen 70 anys com aquí. No ha arribat. La vida allà és més dura, la vida allà, el dia a dia castiga molt a la gent, i així com ens podem trobar noies, no dones, noies que han 17, 18 anys ja són mares, que ja han criat, que estan casades, i que no tenen 1, 2, 3, sinó que tenen 5, 6, 7 crios, evidentment, això què vol dir? Això vol dir que hi ha una mortandat infantil que no és la normal, o sigui, que no és la nostra, i també vol dir que la gent gran no arriba a l'edat que arribem nosaltres. Però, bueno, si traiem els 200 milions d'europeus que tenim en aquesta Europa, a la resta del món, que són 8.000 milions, la vida és aquesta. Vull dir que moltes vegades quan la gent me diu «esto es normal, no es normal», dic «home, lo normal no és lo de 200 milions d'habitants, lo normal són el que fan els altres 8.000 milions». M'explico? Vull dir, si ho fem per números, si ho fem per estadística... Sí, està clar. És molt car anar un viatge a Gàmbia? No. Aviam. Perquè, a més, em sembla que vas dir que hi ha vols des d'aquí cap allà. Sí. D'aquí a Gàmbia hi ha un vol directe de Vueling, que és una companyia low cost, amb la qual si tu compres els bitllets amb bastanta anticipació, el preu del bitllet pot sortir relativament econòmic. I després la vida allà és molt barata, amb la qual també és molt fàcil tindre allotjaments molt bé de preu. I el tema de seguretat, com està? Home, jo he estat 2 vegades i no m'ha passat res, vull dir... No, però tu ja ets amic d'ells, quasi. Sí. No, però aviam... Coneixen. Si vols t'explico una anècdota. Dintre del grup havia una senyora que en un moment determinat, quan vam sortir de la platja de Tangi, vam anar a fer allò una cerveseta en un bar, entre cometes, que quan se'n va el dia és un bar de copes, per d'alguna manera, i es va deixar el mòbil allà. Arribem, hòstia, no trobo el mòbil, em sembla que me l'he deixat al bar. Vam trucar al bar, escolti, aquí s'han trobat vostès un mòbil? Sí, el tenim aquí guardat. El tenim aquí guardat. Jo dubto molt que això a Barcelona passi. Que això a Barcelona... Tu deixes a la Barceloneta no posaria la mà al foc, però com en tots els llocs, i incloeixo Barcelona, hi ha zones en les que has de tindre un cert cuidado i una certa prudència, i hi ha zones en les que pots anar tranquil·lament pel carrer, que no et passarà res. I Gàmbia jo la qualifico com un país segur, que no et passarà res segur si no fas cap animalada, si no fas... Si estàs dintre del teu coneixement, teòricament no t'ha de passar res. I per la gent que va de turista o vosaltres que aneu a fer fotografies i a conèixer el país, hi ha assistència sanitària, si passa alguna cosa? Sí. Hi ha 2 tipus d'assistència sanitària. Hi ha l'oficial, que si te'n vas a Banjul, em sembla que hi ha 2 o 3, crec que hi ha 2 hospitals
grans, i després hi ha centres assistencials repartits per tot el país que estan en mans d'ONGs. Per tant, si passés alguna cosa, o vas a Banjul, que és la capital, que ja hem vist que és una ciutat, un país que el més llarg són 350 quilòmetres, per tant vol dir que hi ha bona carretera, vol dir que en una hora pots estar a la capital Banjul en un hospital de referència. Bueno, què et sembla si parlem de Namíbia? Hi ha una època, abans de canviar, hi ha una època que potser no hem d'anar per tema de mal temps, o és durant pràcticament tot l'any temps semblant? Sí, hi ha una època que és la que va, si no recordo malament, de novembre o de novembre, no, des de setembre, des d'abril a setembre, diguéssim, el que seria la nostra primavera i el nostre estiu, que allà és l'època de pluges. Llavors, quan parlo d'època de pluges, vol dir que allà plou i plou molt. I quan te surts de les carreteres, diguéssim, oficials, si posar-te en aquells camins ple de fang no és gens... No és perquè sigui perillós, sinó simplement és perquè t'enredes en un viatge traient tot el dia el cotxe de fangàs. Jo vaig estar la primera vegada al març i vaig veure una gàmbia, i ara he anat al novembre, després de l'època de pluges, i m'he trobat una altra gàmbia. Vull dir que 6 mesos de pluges te canvien el paisatge, te canvien les carreteres, t'ho canvia tot, te canvia el riu. Vull dir, la primera vegada que vaig anar al març, diguéssim, era ja l'època final, el riu estava baix i podíem veure cocodrils, hipopòtamos, havia molta vida al costat del riu perquè hi havia molts arenals. Esta vegada he anat, quan ha acabat l'època de pluges, i en una barca que l'altra vegada vaig tenir que baixar amb unes escales, ara ha sigut a peu pla. Vull dir que el riu està quasi 2 metres més alt de quan jo el vaig veure. Per tant, tota aquesta vida a peu de riu, aquesta vegada no l'he vista. No l'he vista, clar, se'n van riu a dins, riu amunt, per dir d'alguna manera, perquè, clar, no tenen on posar-se... Per prendre el sol. Exacte, dempeus, per anar pescant o per anar menjant, etc. Vull dir que l'època de pluges, que són uns 6 mesos, realment afecten molt al país. Una cosa, Josep, ens queden 2 minuts. Digues. Tu pots venir d'aquí una setmana a explicar lo de Namíbia? Sí, dona, sí. Perquè ara tant de Gàmbia, que al final t'anomenaran representant de l'ONU davant de Gàmbia, per l'emoció i el que transmets quan ho expliques. Perquè de Namíbia no n'han passat cap fotografia, no? No, perquè han anat passant fotografies de Gàmbia, però bueno... Si pots venir, t'ho miraré, si la setmana que ve l'altra, explicarem Namíbia, perquè també crec que ha de ser molt interessant. I aquesta foto que m'has ensenyat és una foto que és de Pakistan, i t'avanço que jo el dia 8 agafo un avió i torno a Pakistan per segona vegada. Carai! El 8 de febrer? El 8 de maig. De maig. El 8 de maig, via Qatar, Qatar Airlines, torno a Pakistan. A quina zona de Pakistan vas? Pues esta vegada entraré per Islamabad i marxaré per Lahore i vaig, perquè l'altra vegada vaig estar amb els Kalash, que és una ètnia d'allà a Pakistan, vaig estar 3 dies, però era la festa de solstici d'hivern, i ara vaig a la festa de primavera. I ja us ho explicaré. Jo tinc moltes ganes de tornar-hi. És una ètnia que és maquíssima, unes noies estupendes, la gent superamable, i torno. I a part el viatge després continuarà fins a arribar a la frontera amb Xina, que la frontera de Pakistan amb Xina és el pas fronterer més elevat que hi ha al món, amb quasi 5.000 metres d'alçada. O sigui, 4.800, 4.900 té el pas de Pakistan. Quant temps estiràs? 15 dies. Vas sol o vas en grup de fotògrafs? Esta vegada vaig amb un grup de la Universitat Nacional, de la UNED, de la Universitat d'Educació a Distància, a la UNED. A mi el tema de l'islam és un tema que sempre m'ha interessat molt i ara he estat estudiant història de les dinasties islàmiques medievals, diguem el que vulguis, i allí s'ha ofert aquest viatge i dic, me apunto. Passava per allí, mira, no tenia nada que... Me apunto. I quan dius que marxes? El dia 8 de maig. Ah, vale.
que tenim temps. Estava pensant que no d'això. El dia 8 de maig. Has fet alguna exposició fotogràfica més després de la de l'any fa 2 anys, quasi? Sí, no, ara, a finals de l'any passat, al novembre, es va fer el Fotofest Poblenou, que és un festival de fotografia que es fa amb diferents, que té diverses seus dintre del que és el Poblenou de Barcelona. I jo he estat un dels 8 fotògrafs invitats i he presentat tota una col·lecció sobre Gàmbia. Que és aquella que et van donar el premi aquí a Sant Feliu, on vas estar també? No. A un poble de la comarca vas fer una exposició també? No, vaig fer una exposició de Pakistan allà al Raval, que també va ser... Bueno, no m'ho esperava, perquè, clar, quan jo anava allà per presentar una exposició fotogràfica, un entreviatge, però quan se van assabentar que havia estat al Pakistan i donat que al Raval hi ha molta gent del Pakistan, me van dir... I a Sant Just també, Pues, algun dia... Me van dir, no, porta-la cap aquí, i la veritat és que quan vaig al dia de la inauguració, arribo allà, després de muntar tota l'exposició, me trobo les 2 sales d'exposició, me van donar 2 sales i tot el mes de juliol, i quan arribo allà i me veig tot un fotimer de gent, no m'ho esperava, i a més en 3 mitjans de comunicació de Pakistan. Sí. Del Pakistan, mitjans de comunicació del Pakistan. Déu-n'hi-do. Sí. Bueno, a vegades passen aquestes coses. Per estar orgullós. Sí, no, aviam. Jo tinc un fill adoptiu que és de Pakistan. Pues... I ja saludo, quan entro a les botigues, saludo alaikum. Sí, assalamu alaikum, wa alaikum assalam. Pues sí, dona, sí, vull dir que... Doncs molt bé, Josep, t'agraïm molt que vulguis compartir amb nosaltres aquestes experiències i viatges que no les veurem si no ens les portes tu aquí. Pues jo encantat de venir i de portar-vos fotografies i d'explicar aquestes escapadetes que vaig fent. Això que estàs jubilat, saps? Bueno, ho està aprofitant el temps. Home, era un home de banca, que sí? Sí. Jo també. Mientras el cuerpo aguante, vull dir, mentre pugui portar els quilos de la càmera de fotos, jo... Adelante. Doncs molt bé, Josep Blanch. A Fotògrafes del Món tornarà a estar amb nosaltres explicado en Namíbia. No sé si la setmana que ve o l'altra, però molt aviat. Doncs molt bé. Nosaltres fem una pausa i venim amb un altre tema d'Icita de CAE. Fins ara. Gràcies, Josep. Vale, gràcies a vosaltres.